En tot cas, sí que constatar que la davallada del PSC a Barcelona no té aturador, que una gran majoria dels ciutadans volen un canvi a la ciutat de Barcelona. D'entrada, també remarcar una dada important, que mai un baròmetre municipal ens havia donat en intenció de vot un resultat millor a Convergència i Unió que al PSC. Això passa per primera vegada en la història dels baròmetres municipals i la diferència és clara i contundent, 7,4 punts a favor de Convergència i Unió, que això, segons els nostres càlculs i fent la traslladació, tenint en compte també la valoració de lideratges i el record de vot, donaria aproximadament a Convergència i Unió 18 regidors, PSC 10, Partit Popular 7, Esquerra Republicana 3 i Iniciativa 3. És evident que aquesta enquesta coincideix bastant amb altres enquestes que coneixem de Barcelona, publicades en altres mitjans de comunicació, i que marquen una tendència clara de pujada de Convergència i Unió i una davallada del PSC. En segon lloc, valoració dels líders. També hi ha una novetat important. Xavier Trias es consolida com el candidat més ben valorat, però per primera vegada un alcalde de Barcelona suspèn en valoració en un baròmetre municipal. Fins i tot els candidats de Gomà i Jordi Portabella, en aquest cas, superarien a l'alcalde. I en tercer lloc, la valoració de la gestió, remarcar que un 45,4 de la població entrevistada considera que la gestió és dolenta o molt dolenta i que representa, respecte al baròmetre del mes de desembre del 2009, un augment de 14 punts. Sobre les explicacions que ha donat la senyora Escarp, en el sentit de que les explicacions, les motivacions d'aquests resultats vindrien donades per la crisi econòmica, nosaltres estem absolutament, podríem compartir en part això, però creiem que són explicacions absolutament insuficients. Creiem que han tingut a veure també amb la gestió del dia a dia de la ciutat que fa el govern municipal, i així queda reflectit en les dades, però també té a veure amb el que ha succeït, amb el fracàs de la consulta a la Diagonal, amb les imputacions de la cúpula d'urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona i amb altres casos que cada dia, dia rere dia, han de patir els ciutadans. Per nosaltres, el tema és clar, ja és la fi d'un model incapaç de resoldre els problemes de la ciutat de Barcelona, incapaç d'afrontar els problemes reals que tenen els ciutadans de la ciutat i, per tant, nosaltres avalorem d'una manera, diguem, contents i il·lusionats aquestes enquestes, aquestes dades, però continuarem treballant. Jo volia dir també una petita dada sobre el tema de l'enquesta de victimització, que també em sembla molt important i que és d'aquestes enquestes que han intentat, jo crec, que fer tot el possible per passar desapercebudes. Vull recordar que aquestes enquestes sempre es debaten en comissió, com a mínim en comissió si no és en plenari, i que no hi haurà possibilitat de poder-la debatre fins al mes d'octubre. Unes dades importants per un tema, en tot cas el segon tema més important pels ciutadans de Barcelona. Una quarta part dels ciutadans diuen haver estat víctimes d'algun tipus de delicte. Això vol dir, en xifres absolutes, 354.000 persones. Recordeu que l'enquesta està feta a majors de 16 anys, per tant representen 354.000 persones. I aquí no s'inclouen ni els estrangers ni la població flotant, que també, com sabeu, és una de les més afectades en el cas dels estrangers quan venen a la nostra ciutat. I una dada molt important, el 25,5 és una dada idèntica a que es va produir l'any 85. Ens estem tornant als índexs de l'any 85, dada que només ha estat superada l'any 86, que es va tenir un 26,2. Per tant, jo crec que és la prova del fracàs més rotund i absolut de les polítiques de seguretat que es donen a la nostra ciutat. I en tot cas, demà sí que ens agradarà poder parlar-ne més extensament a través del nostre candidat, el Xavier Trias.